nosotros buscamos trabajo, pero trabajo no quiere buscar a nosotros. És una mica agosarat, no?, muntar el teu propi negoci. Llavors vam trobar el tema dels vivers d'empresa i vam creure que era l'oportunitat perfecta. Doncs el tenir un local amb un lloguer assequible, que entren totes les despeses d'aigua, llum, accés a l'internet i també una mica de xarxa. Llavors aquí també què passava? La nau també, el preu jo crec que estava molt bé, i més amb el que hi havia tot vol, i sobretot jo dic que el tema gent i el que vam poder ajudar a començar l'activitat, que allò que és el que t'espanta i no. Si sale alguna oferta de trabajo. Bueno, penso que és una porta ampla que se'ns obre per poder aprendre, per poder introduir, per poder buscar. El problema és que hi ha molta gent i costa una mica, però bueno, ho intentarem. El tenir un lloc ubicat on hi ha més gent que està com tu, que comença, i després també un recolzament, no?, de tenir un informàtic, no?, i per qualsevol cosa, doncs, que pots, no?, que si estàs sol en un lloc, no?, doncs, costa més. Però que és molt important que et recolzin d'aquesta manera quan comences. Jo crec que és vital, perquè si no, de cada 10 que començarien una activitat, estic segur que només oferien una quarta part si no tinguessin aquest recolzament. Segurament no ho haguéssim fet, haguéssim seguit amb la nostra antiga feina, però això va ser el que ens va decidir de fer-ho. Estic introduint, pues, les meves dades a l'experiència laboral, a veure si així se'n surt una feina. Que hoy en día yo creo que es el futuro y todo se mueve por la informática, la comunicación, es una cosa muy importante. Y me vaig apuntar perquè com que treballava i ara no treballava, pues algo tenia que fer. Y això és un tubo d'escape per a... Quasi gens. Jo no sabia ni obrir el ordinador. Perquè pensàvem tan grans, això ja no serà per nosaltres. Però mira, mica en mica hi hem anat entrant. I Déu-n'hi-do, què fem? Per cert, l'altre dia el meu fill, diu, mama, diu, com se descarreguen, diu, els vídeos i la música, diu, com vos ha ensenyat la profe, diu, mira, així, oh, diu, calla, deixem un barret, diu, que això no ho sabia, això. Yo vengo con mi portátil, lo instalo aquí, y Paloma, pues, me instala algunos programas, algunas cosas, y yo le hago preguntas, y me paso el rato estupendo. A casa havia tocat l'ordenador, però no sabia com entrar, me l'havien de preparar i llavors jo feia coses però no sabia si les feia bé, i ara doncs ja no necessito ningú que m'aconselli que m'ajudi a anar a l'internet. A més, després cada trimestre o cada final de curs fem un dinar totes juntes i ens ho passem prou bé. Creo que es mejor ponerse un poquito al día y además no solamente ya por eso, por tener un poco más de conocimientos de cosas nuevas y de aprender cosas nuevas, ¿no? Moltes felicitats a tots els companys i companyes dels Puntics de tota Catalunya. Felicitats per començar pels 10 anys de la xarxa Puntic. Especialment a cada un dels Puntic que han fet que avui en dia, pues, la xarxa sigui el que és. I esperem que no siguin 10 més, sinó molts més. Ha estat un camí llarg de lluita i de consolidació del que és un dret bàsic de la ciutadania, no?, que s'accedia a les noves tecnologies. I sobretot donar les gràcies a tothom que mínimament ha pogut ajudar a tirar endavant la feinada que s'ha fet durant aquests 10 anys de vida. I sobretot, pues, donar molts ànims a continuar fent-ho així i més.